que, com sempre, no és així, Antonio, sempre en els mitjans de comunicació nosaltres sempre hem de posar alguna cunyeta, perquè, clar, si no... Vostès han comprovat directament ara quin és el talent d'esta gent jove que du endavant aquestes festes de moros i cristians en Moixent, però jo sí que m'agradaria tirar un poquet més, perquè si no se fa, doncs hi ha que reivindicar des d'estos mitjos que s'apoye. I jo preguntaria, i vull que me contesteu en tota la sinceritat del món, heu dit que teniu el recolzament del poble i que teniu el recolzament institucional en certs, m'imagino, servicis i tal, però encara que és difícil i la situació econòmica és difícil, a nivell econòmic també tingueu alguna ajudeta o no? Tinguem l'ajuda, com bé sabeu, en la nostra web ho fica, som associació, estem inscrites en el registre d'associacions de la Generalitat Valenciana i fruit del nostre treball de la Junta Directiva hem aconseguit enguany treure subvenció. I a nivell local tinguem les injeccions que ens financen tot el que és la policia local, els gastos de llum, les ambulàncies, la Creu Roja, Protecció Civil, que a fi de comptes són coses que valen molts diners. A mi m'agradaria saber quines coses teniu preparades per al proper cap de setmana, per a les festes dels moros cristians. Doncs tinguem el dijous penjar les banderes per col·laborar un poc tota la gent perquè vagi animant-se perquè el cap de setmana. El divendres tinguem per l'esperar recollida de totes les filaes perquè don Manolo mos llisca el pregó de festes del 2009. Després, el divendres per la nit, tinguem els alardos, que són disfresses tipus crítiques del poble, però sense passar-se'n, clar. Després tinguem discoteca mòbil per a tota la gent jove i major que vulgui animar-se, que tingui ganes de festa. El dissabte pel matí tinguem l'esperar en baixar de moros i cristians. El dissabte per l'esperar tinguem l'entrar de moros, la més esperada de totes. I el dissabte per la nit també tinguem orquestra per a tota la gent. I el diumenge una paella per a tota la gent dels moros i cristians. I l'ofrena de la Verge Milagrosa. Jo anava a dir, el que passa és que, no sé, que ja el president ho acaba de dir ara, que és molt digne de valorar aquestes iniciatives. I insistís per què. O sigui, tot el món sap que jo diria que l'origen totes les festes, l'origen de la majoria de festes que se celebren avui a tot el territori espanyol i valencià i demés, evidentment, totes tenen, jo diria que, o la majoria tenen el seu origen pagà, o sigui que no era res sinó tal. A poc s'ha anat donant d'un contingut religiós, cristià i tal. I jo sí que m'agradaria fer-los una pregunta perquè m'he enterat, ho han dit així un poquet, sí que m'he enterat que enguany, encara que és el segon any, haveu incorporat una verge també dins del que és el conjunt de la festa i en un acte que has dit alguna cosa, però m'agradaria que explicares un poquet més. L'ofrena, que se m'havia oblidat, que és que davant de la càmera passa el que passa, l'ofrena que és a la Milagrosa, que és molt benvolguda del poble des de xicotets. Ahí anava a dir jo, i per què? Bé que bonico és. I per què a la Milagrosa? També n'hi ha que pensar que és en novembre, la Milagrosa es cau en novembre i tota la joventut i la majoria de la gent que formen part de l'associació i els que no també s'han criat en els monges i en les monges era la Milagrosa. Entonces allí quan anaven tots a l'escola de xicotets era la Milagrosa i en Moixent se li té un carinyo especial a la Milagrosa. Entonces van dir, les festes de morts i cristians en novembre pues li les dediquem a la Milagrosa. O sigui que bonico, Antonio? És curiós. No, i a més sí, és curiós, bonico, respetuós, perquè, una vegada més, el món de la festa és solidari, en aquest cas és solidari en unes persones, unes religioses que hi ha allí, i sobretot és respetuós en una imatge, en una verge que és de veres assegut la que tots els xiquets i menys xiquets, perquè a la meva època ja eren majors quan anàvem a les monges, al col·legi, i allí estava la Milagrosa. I això és d'agrair, és de reconèixer que la gent jove, i per això jo dia abans, que la gent jove no és tot el que estem acostumats a que ens conten i a que ens diguen. Hi ha gent bona, i això hi ha que valorar-ho. Jo, Vicente, ara que
que no ens escolta, Manolo, per què vau triar a Manolo com pregoner enguany? N'hi ha poques paraules que descriguen una persona com Manolo respecte a lo que ell pensa i sent per el seu poble, que és Moixent. A ell tots li diuen, Manolo, tu d'on eres? I ell, estos xics són del meu poble, Moixent. Manolo sempre se li ompli la boca quan parla del seu poble, i és normal. Moixent, a part de ser un poble molt bonic, és un poble que la gent que hem nascut allí se sentim identificats en ell. Tots sentim la força del poble, quan veiem el campanar, quan sentim el guerrer, el veiem. Entonces Manolo és una persona que ha treballat tota la vida per el seu poble. Entonces era just i necessari, jo vaig creure convenient, convidar-lo perquè era una persona que té molta cultura a nivell de festes, té molta cultura a nivell d'organització d'events. Jo vaig dir, Manolo, per favor, necessite que tu sigues el meu pregoner, i Manolo, el que faci falta per al seu poble. Jo suposo que tu, emocionat, no, Manolo? Sí, m'emociona. M'emociona perquè el món de la festa, jo sempre dic que és molt gratificant, el món de la festa és molt bonico, veus el resultat ràpid, però també el món de la festa és molt ingrat en moltes ocasions. I, bueno, uno viu i sent, com diu així Vicent i Roberto, i jo tinc molt la gala de sempre dir que soc de Moixent, inclús en alguna ocasió jo soc un poc sempre aixina impetuós i alhora tal, i em diuen, ja està el guerrer de Moixent així. O sigui, he de dir, jo soc guerrero. Però, bueno, sobretot, jo continuo dient que és molt interessant que jo es felicite a aquest grup de jovens i a tots els que se van incorporant i que ojalà s'incorporen cada vegada més i que allò siga l'apoteosis de lo que és en la tardor una festa, i en aquest cas la festa de moros. Sí que m'agradaria, no sé, que diguéreu si alguna cosa en especial volíeu dir i no està, que aprofitàreu. I no sé, Antoni, jo crec que deuen d'aprofitar també per a convidar. Per a convidar els veïns i a les persones de tots aquells que estan veient en casa. Aprofitant el plaer que ens deixen les càmeres i esta casa, volia donar les gràcies a tota la gent que ha participat de manera directa i indirecta en la col·laboració i la conformació de les festes de Morts i Cristians de Moixent, i també convidar a tota la gent que s'estiga veient que vinguin a Moixent, que disfrutaran i que passaran un rato, la veritat, molt halagador, a tots els nivells, a nivell de disfrutar, de veure coses boniques, de passar-ho bé, de veure un poble bonic i també d'una manera de viatjar i de conèixer pobles nous. Jo voldria saber quantes persones sou en la directiva i quantes persones n'hi ha a l'associació que un poc vosaltres esteu guiant. Sí, mira, la directiva està conformada per 10-12 persones i a nivell d'estratificació i burocràticament com treballa l'associació és mitjançant els representants i vocals de les diferents filades. N'hi ha 18 filades i nosaltres des de la Junta Directiva fem reunions quasi setmanals i en aquests vocals són els que coordinen cada filada, perquè si no coordinar a 450 persones seria un treball molt complicat. Per això també n'hi ha que agrair que la Junta Directiva treballem per tots, però sense els vocals respectius de les diferents filades això seria impossible. Sí, jo realment he vist un poc, m'he enterat un poquet de com funciona i per això dic que m'agrada. Hi ha una vertebració de lo que és la pròpia estructura de la festa de Moros i Cristians de Moixent, inclús aquesta vertebració també i aquesta representativitat que tenen totes i cada una de les filades, com us acaba de dir, perquè les he vist que estan totes representades ahí i per tant són una font i és un pont extraordinari de qualsevol notícia, sempre té el seu representant que arriba, que la comunica, la traslada, però sobretot hi ha una altra cosa també molt important que jo valore molt positivament dins de l'associació, i és que no necessita ningú que vagi a explicar-li de quina manera s'ha de fer o de quina manera s'ha programat o de quina manera tal, o sigui, perquè no hi ha l'aveix que va ser, per això deia jo abans que era transparent, cada un està allí, té la seva veu i el vot per a poder opinar el que vulgui. Això té moltes avantatges i en ocasions té inconvenients, perquè clar, moltes voltes que porteu un projecte sobre la taula se discuteix molt, no? La veritat és que sí.